El Mas Vayreda d'Olot ha acollit la represa del Festival de Música de Cambra de la Garrotxa. Música als Masos ha tornat a la programació estiuenca després d'un any d'aturada i ho ha fet constatant que compta amb un públic ben fidel. La primera proposta ha estat una conferència i un concert en format trio dedicat a les compositores barroques, amb Francesc Barbet al violoncel, Mireia Ruiz al clavicèmbal i Jordi Terrús a la flauta. Per una banda, el repertori francès, amb una compositora que es diu Elisabet Jaquet de la Guerre, que és compositora barroca contemporània de Couperin, el famós compositor Couperin, i per altra banda l'Anna von di Venezia i l'Anna Amàlia de Prússia, que són dues compositores de l'òrbita berlinesa del voltant del 1750, que són contemporànies de Carl Philipp Emanuel Bach. En la cinquena edició del festival, l'Associació Musicals Masos ha recuperat el programa de concerts que havia preparat pel 2020, amb algunes adaptacions a causa de la pandèmia. La més significativa, que tots els concerts es fan a l'exterior. Tots els concerts tindran un parell de torns, un a les 8 i l'altre a les 10, que serviran per poder reduir l'aforament i que la gent pugui estar amb les condicions de distància de seguretat, i després, evidentment, també demanem de portar la mascareta i després tenim el gel hidroalcohòlic per poder-se posar abans de començar el concert. La programació del Festival Musicals Masos s'allargarà fins al 18 de juliol i portarà música clàssica en espais singulars com el Mas La Cau de la Vall d'en Bas, el Mas Ventós d'Olot o el Prat de Vall de Santa Pau.